La festa major de la Seu d'Urgell va donar oficialment el tret de sortida dissabte a la nit amb el pregó. En aquesta ocasió la ciutat va comptar amb Isidre Esteve per fer el pregó de la festa major. Esteve, de 41 anys i expilot de motos, va centrar el seu pregó en la superació personal i els reptes que totes les persones han d'anar superant al llarg de la seva vida. Ell va haver de començar de ben petit, amb 8 anys, per tal d'aconseguir una bicicleta. A la meva mare, quan ho recordem a casa, li sap greu que en parli, però jo sempre li dic que em va ser tota una lliçó i que gràcies a fer aquella feina, per poder tenir la bicicleta que tant desitjava, la vaig valorar molt més quan per fi la vaig aconseguir. Sincerament, crec que quan les coses no són fàcils i has de treballar dur per aconseguir-les, la recompensa és molt més gratificant. Durant el pregó va anar repassant altres reptes i entrebancs que ha tingut durant la seva vida, sense entrar en l'accident que el va deixar paraplègic l'any 2007, i va voler llançar un missatge optimista a tots els assistents. Quan a nosaltres ens sembla que ja no hi ha escapatòria, que les coses no poden sortir pitjor, que s'ha acabat tot, aleshores, si som capaços de mirar la situació en perspectiva, tornar-nos un petit espai de temps per pensar o simplement escoltem els altres, li podem donar la volta i trobar una llum, una porta oberta i una possibilitat. I aquesta lliçó l'he aplicat a la vida, perquè de situacions adverses n'hi ha tot arreu, però no ens hem de deixar vèncer, n'hem d'aprendre. El pregó de la Festa Major de la Seu va aconseguir omplir la plaça dels Oms, tot i que fins a 15 minuts abans va estar descarregant un ruixat sobre la capital de l'Alt Urgell.